Benvinguts a la història de la Copa Amèrica. Un serial impulsat per la Fundació Barcelona Capital Nàutica. Tots els secrets de la competició esportiva més antiga de la història. A la canya, Nacho Gómez Zarzuela. Avui encetem una travessa molt especial pels mars del podcast amb una protagonista d'excepció, la Copa Amèrica, la mare de totes les regates. Aquesta singladura ve de la mà de la Fundació Barcelona Capital Nàutica, que vol convertir Barcelona i Catalunya en referents nàutics a través de la promoció de la nàutica, l'esport, la sostenibilitat, la innovació, la formació, l'economia blava i la cultura del mar. Però abans de ficar-nos a la sorra històrica, donaré una sèrie de dades per posar-nos en context i comprendre per què la Copa Amèrica és la gran estrella del món de la vela. En primer lloc, és la competició esportiva més antiga del món. Porta celebrant-se des del 1851 i així mateix és la competició reina en l'esport de la vela per un altre motiu afegit a la seva antiguitat. És la regata en què es desenvolupen les últimes tecnologies al món de la vela i en què es veuen els velers més capdavanters. Tot això és degut a una raó, el pressupost il·limitat que tenen els equips per desenvolupar-los. Aquests pressupostos descomunals es donen perquè la Copa Amèrica és una competició entre els multimilionaris que dominen el món. La participació, amb alguna excepció aïllada que després veurem, no obeeix ni a criteris comercials ni empresarials, sinó a la voluntat d'un multimilionari de gastar-se la seva fortuna en intentar guanyar-la. A més, no té periodicitat concreta, només se celebra la següent edició quan un equip desafia el guanyador a prendre-li la xerra de les 100 guinees que custodia el defensor del trofeu, i és el guanyador qui posa les regles, tria el tipus de vaixell i navega a casa seva, de manera que batre el defensor és una missió pràcticament heroica. Pel que fa a Espanya, hi ha participat en 4 ocasions, 1992, 1995, 2000 i 2007. I voldria fer un altre punt abans de començar. Cada vegada, i us demano, si us plau, que algú anomena aquesta competició Copa de l'Amèrica, mor una gavina i milions de navegants es regiren a les seues tombes. Aquest modernisme de Copa de l'Amèrica ve de l'edició de 2007 de València, quan la gent que mai no s'havia sentit a parlar es va posar a fer classes de filologia, inclosa la Fundació Fundeu i molts mitjans de comunicació, i és que és cert que Copa Amèrica no és una traducció literal de l'anglès America's Cup, però els aficionats a la vela que parlen en català fa més d'un segle que l'anomenen Copa Amèrica, en el que és el típic cas en què l'ús es va acabar imposant a la perfecció lingüística. I precisament a bord de la goleta Amèrica ens trasladem al 22 d'agost de 1851, dia en què es va celebrar la primera edició d'una llegenda que va germinar en el context de la primera exposició universal organitzada per l'encara Imperi Britànic per exhibir la seva supremacia. Un dels actes d'aquest esdeveniment magne va ser l'organització d'una regata que envoltaria l'illa de White i que estava cridada a ser un exercici d'onanisme de la potentíssima armada anglesa. Tot i això, a la llista de participants es va sumar una goleta americana que va creuar l'Atlàntic navegant per mesurar les seves forces contra una flota de 14 velers anglesos. Avui dia hi ha diferents versions sobre si els americans van ser convidats o van ser ells els qui van demanar participar, però el cas és que el New York Yacht Club va tirar pel dret sense saber la que muntaria. Com us podeu imaginar, hi ha moltes anècdotes d'aquella mítica tornada a l'illa de White, però es resumissen en 3. La primera, que l'Amèrica va humillar la supèrbia flota britànica i es va emportar un triomf demolidor. La segona, i n'és bona prova d'això primer, és que la reina Victòria estigués presenciant la prova a bord del seu vaixell, veiés passar l'Amèrica amb un enorme avantatge al capdavant de la flota i preguntés on era el segon. Aquesta pregunta va donar peu a la frase més llegendària de la història de la competició, que ha esdevingut el seu lema. Li van dir, Majestat, aquí no n'hi ha segon.
Després d'aquesta victòria, l'Amèrica es va endur una gerra o aiguamans valorada en 100 guinees de l'època, que s'ha convertit amb el pas dels anys en un dels trofeus més valorats del món. Després de la tornada triomfant, els americans van deixar exposada la gerra de les 100 guinees al New York Yacht Club i van redactar el reglament de competició per a qui volgués recuperar el mític trofeu. Però un moment, abans de seguir, m'agradaria explicar-vos una petita anècdota personal relacionada amb aquest assumpte, i és que el New York Yacht Club es va crear tot just 10 anys abans de la Copa Amèrica, el 1841, per un grup d'empresaris nord-americans que ja començaven a ser molt aficionats i a tenir un molt bon negoci relacionat amb el tema dels vaixells, i van muntar la seu del New York Yacht Club al centre de Nova York. A principis del 2010 vaig tenir l'enorme fortuna de visitar les instal·lacions de tan històric club, la seu del qual està en plena 5a avinguda de Nova York. Imagineu-vos si té potencial econòmic la gent que ha mogut aquest club durant tota la història que han conservat l'edifici a la 5a avinguda. Us podeu fer una idea del dineral que pot valdre avui dia aquest edifici per a altres interessos? Doncs bé, ells ho han mantingut allà. En aquest moment, quan la Fundació Barcelona Capital Nàutica encara era la Fundació per a la Navegació Oceànica de Barcelona, un petit grup de periodistes vam anar a Nova York com a prèvia del trofeu que van crear entre les ciutats de Nova York i Barcelona, fent una regata entre elles amb velers i moca, i vam tenir la sort que la presentació d'aquest trofeu es fes dins del New York Yacht Club. Aquí la veritat és que no puc oblidar-me de la Isabel Genís, una de les millors professionals de la comunicació i els esdeveniments i que va deixar-nos malauradament fa molt poc. Ens va organitzar un viatge increïble. Me'n recordo perfectament que no et deixaven entrar a les instal·lacions del New York Yacht Club si no portaves americana i corbata, i jo, evidentment, no portava cap de les dues coses. I gràcies a la màgia de la Isabel les vam poder aconseguir a darrera hora per entrar. La veritat és que l'edifici és totalment impressionant. Però bé, tornem a la història en directe perquè ens havíem quedat al moment de redacció del Deed of Gift. D'aquesta manera va néixer el Deed of Gift, un document de tot just 2 fulls que establia unes regles molt clares. La primera, els aspirants que volguessin prendre la copa al seu defensor, en aquest cas el Club Nàutic de Nova York, haurien de desafiar-lo pública i formalment. Mentre això no passés, no hi hauria competició i la gerra seguiria a Nova York. La segona regla consisteix en que el guanyador és qui posa les regles i el tipus de veler i consciensua únicament certs aspectes menors de la competició amb els desafiants. La tercera regla és molt important i serà molt important moltíssims anys després, com també veurem de seguida. I és que les regates s'haurien de fer a mar obert. És a dir, no val un llac, no val un riu, únicament a mar obert. Doncs bé, es va trigar gairebé 20 anys a que sorgís un desafiador per guanyar la copa. El 1870 se celebraria per fi la primera edició de la que seria l'America's Cup, la Copa Amèrica pròpiament dita, en què els Estats Units van començar a implantar un domini titànic, la major hegemonia que hi ha hagut en la història de l'esport, ja que els velers nord-americans van retenir la copa fins al 1983, 132 anys de supremacia americana, afavorida enormement, això sí, per l'avantatge que dona al defensor la redacció del Deed of Gift. Aquests 132 anys van estar esquitxats de 1.000 personatges e històries inoblidables. Anem a repassar-ne algunes. Una de les més màgiques va ser, sens dubte, la relació que va tenir amb la Copa Amèrica el llegendari Sir Thomas Lipton, sí, el del té, conegut com el millor perdedor de la història de l'esport. Com a bon britànic, va intentar recuperar la Copa Amèrica per al seu país fins a 5 edicions, entre 1899 i 1930, amb una saga llegendària de vaixells, els Shamrock. Sir Lipton va morir el 1931 engegant el que seria el seu 6è desafiament, i el seu major castigador a la recta final de la seva lluita pel títol va ser un altre conegut multimilionari, Harold Vanderbilt, que va estar liderant els equips defensors nord-americans en diverses edicions en el període d'entreguerres.
En els temps moderns, força anys després, un altre famós multimilionari americà va invertir part de la seva escandalosa fortuna a defensar la gerra de les 100 guinees. Va ser Ted Turner, el creador de l'imperi Virgin. Era un gran regatista, exercia com a patró al veler i va guanyar la Copa de 1977 amb el Courageous. I deixant de banda els multimilionaris i anant-nos-en a un pla més esportiu, hi ha noms propis que van brillar al segle XX. L'australià John Bertrand va ser, el 1983, el primer qui va aconseguir arrabassar-li la gerra de les 100 guinees als Estats Units, i el segon nom que va brillar amb llum pròpia va ser precisament el patró a qui va humiliar Bertrand en aquesta edició, l'americà Dennis Conner, que va tenir l'infaust honor de ser el primer americà a perdre la Copa Amèrica. Tot i això, en una història digna de Hollywood, el mateix Conner va ser qui recuperaria la gerra al 1987 i restituiria així l'ofensa rebuda. El que deia de Hollywood no era una exageració. Francis Ford Coppola va dirigir una superproducció titulada Wind, que es va traduir al català com La força del vent, que a més està molt ben feta des del punt de vista nàutic i tenia Matthew Modine i Jennifer Grey de protagonistes. Si podeu, mireu-la, que està molt bé. Després d'aquest període cinematogràfic entraria en escena un país que ha dominat la vela de competició a nivell mundial les darreres dècades. Parlem de Nova Zelanda, amb el llegendari i malaurat Peter Blake, que va ser assassinat per uns pirats a l'Amazones com a guia espiritual d'un grapat de joves liderats per Russell Cooch que van arrebassar-li el trofeu als americans el 1995 i el van retenir a l'any 2000. Tot allò va ser abans que entrés en escena el país més inesperat del món, i és que la Copa Amèrica li va guanyar a Nova Zelanda el 2003 Suïssa. Sí, sé que us pot haver explotat el cap, ja que Suïssa, entre altres dificultats afegides, no té mar, però el multimilionari Ernesto Bertarelli va construir la Lingui, un nom ja emblemàtic als inicis del segle XXI a la vela de competició, en una jugada tan rocambolesca com típica d'un milionari de la Copa Amèrica. Us explico. Una de les regles de la Copa Amèrica estipulava que els regatistes havien de tenir la nacionalitat del vaixell per qual competien, és a dir, com si fos un mundial de futbol o les seleccions nacionals de qualsevol altre esport. Doncs bé, el bo de Bertarelli va fitxar tots els astres de la vela, que per aquells temps eren els neozelandesos, Russell Cooch i companyia, els que li havien arrabassat la Copa Amèrica als Estats Units tant el 2000 com el 2003. Els va enterrar en bitllets, com si fossin futbolistes, i els va nacionalitzar suïssos en bloc. Així va ser com va guanyar Suïssa la Copa Amèrica del 2003, amb dos collons, amb perdó. De tota manera, aquest fet va ser una autèntica meravella per a Espanya. Si recordeu, una de les primeres regles del Ditto Gift, que vaig explicar al principi, el país organitzador ha de fer les regates a mar obert. Doncs bé, com Suïssa no té mar, va haver d'organitzar una selecció de candidatures per acollir la Copa Amèrica del 2007, i aquesta candidatura la va guanyar València, que es va convertir en la llar de la Lingui per defensar aquesta Copa. I un moment, vaig a fer la segona parada d'aquest podcast per explicar-vos una altra batalleta. Bé, alguns dels que esteu escoltant aquest podcast ja em coneixereu, molts no. Jo porto 20 anys ara, des del 2003, dedicant-me professionalment al món de la vela i de la nàutica. I això va ser gràcies al fet que la Lingui va convocar aquesta fase de selecció de ciutats, etc. Jo estava treballant en el Marca en aquella època i em dedicava a escriure sobre moltíssimes coses, però la vela no havia estat una de les grans ocupacions que havia tingut. Potser vaig estar a València al Trofeu de la Reina alguna vegada, però poca cosa més. Un dia em toca per telèfon Gerardo Riquelme, que era el meu cap a l'època, i em diu: «Escolta, Nacho, que la setmana que ve has d'anar a Ginebra perquè a València segurament li donaran la Copa Amèrica». La Copa Amèrica a mi en aquella època em sonava, però tampoc era una qüestió que conegués gens ni mica. Total, que agafo el portal, me'n vaig pa allà i un bon dia, un 25 de novembre de 2003, em planto a l'aeroport de Ginebra. Em va recollir un taxista gallec, és clar, com sempre, i em diu: «Se l'emportarà a València segur». Aquí, a tota la premsa ha sortit que el rei ha vingut a inaugurar una fira farmacèutica i dona la casualitat que és el negoci d'Ernesto Bertarelli, l'amo de la Lingui.
amb la qual cosa, bé, us podeu imaginar. Total que res, em presento a l'Hotel President Wilson. La veritat és que l'esdeveniment va ser la bomba. Per part d'Espanya hi havia Agustín Zulueta i José Luis d'Oreste. Després acabaria formant el bo d'Agustín el Desafío Espanyol. I en aquest anunci va sortir València triada. I recordo que no va ser-hi cap polític, únicament el regidor d'Esports de València, Cristóbal Grau, i algun tècnic també, però van prohibir expressament que hi fossin polítics d'alt càrrec. Jo encara recordo els salts de Rita Barberà, que en pau descansi, al balcó de l'Ajuntament de València celebrant la Copa Amèrica com si fossin les Olimpíades. La veritat és que va ser molt curiós i vaig tenir la sort també que, gràcies a la gent del Consorci València 2007, vaig poder tornar a l'avió privat on van tornar la Copa Amèrica i la Copa Louis Vuitton des de Ginebra a València, ja per començar tota una batalleta. Bé, que la veritat és que va ser una autèntica meravella. L'edició de València va ser la millor de la història a nivell popular. Hi va haver 12 equips participants, més d'un centenar de patrocinadors a sobre amb diners calentets. Estàvem en plena fi de la bonança econòmica, just abans del crac mundial del 2008. Fins i tot els bars de la ciutat retransmitien en directe les regates, una cosa una mica inèdita. Al cap i a la fi va ser una bombolla que, per desgràcia, ha deixat un llegat molt menor del que havia d'haver deixat per ineptitud de la classe política, però que als amants de la vela no ens treu l'haver viscut un somni durant més de 5 anys. València va arribar a acollir una segona edició molt descafeinada de la Copa Amèrica el 2010, després de la victòria de la Lingui del 2007. Va ser un nyap realitzat pels suïssos juntament amb un fantasmal Club Nàutic Espanyol de Vela, creat ex professo per posar les coses fàcils als suïssos a l'hora de consensuar les normes de la següent edició, en una història que sembla un embolic digne d'un llibre. Bé, i no és que sigui digne d'un llibre, és que se n'han escrit un. Ho va fer el company Jaume Soler. La vaig matar perquè era meva, en un títol que crec que és magistral. Doncs bé, al final la Cort Suprema de Nova York, que és l'únic jutjat que té competències per determinar qualsevol assumpte sobre la Copa Amèrica, va acabar, com no, donant la raó a l'oracle americà, i la Copa Amèrica es va quedar en una batalla entre la Lingui i l'oracle amb catamarans gegants. Us ho resumeixo molt perquè tot això dona per a un podcast sencer. I un aclariment. Faré l'última digressió d'aquest podcast i és que convé explicar una mica com va el tema del defensor i l'aspirant o desafiant. A veure, com ja hem dit al principi de la narració d'aquest relat, no hi ha Copa Amèrica fins que no hi ha un equip que desafia al guanyador a treure-li la copa. Què passa? Que això últimament és matemàtic. Sempre hi ha equips que volen treure-li la copa a qui la guanya i no cal esperar gaire temps per aconseguir-ho. Però aquí ja sorgeix el tema de la estratègia política, perquè el defensor posa pràcticament totes les regles. És a dir, on es competeix, amb quin tipus de veler, etc. etc. Però hi ha un cert nombre de coses que sí que han de discutir o debatre amb el Challenger of Record, que és el nom que rep el desafiant que vol treure-li la Copa Amèrica al guanyador. Aleshores, què passa en les últimes edicions? El desafiador que repta el campió, per comptes de ser el seu principal enemic, normalment és un equip proper que el repta per no presentar molta batalla pel que fa a aquestes regles al defensor, a canvi d'algun favor, d'algun tipus d'avantatge, algun tipus de, no ho sé, d'ajuda per haver-li posat les coses fàciles. Aleshores, quan va acabar la Copa Amèrica de València, Alingui va dir, val, perfecte. Aquí el seu gran enemic era l'oracle nord-americà, que era l'equip que sembla que li podia prendre la copa, encara que a l'aigua el New Zealand s'havia mostrat més potent. Però bé, llavors van buscar un Challenger of Record una mica més fàcil que l'oracle per tenir una mica més de facilitat per fer-ho. Aleshores van parlar amb Espanya, amb el Desafío Espanyol, i aquí van fer la de Pepe Gotera. Perquè, en comptes de desafiar la Lingui mitjançant un club nàutic existent, el de València o el que fos, es van inventar un club nàutic.
van crear el Club Nàutic Espanyol de Vela expressament per participar a la competició. I què passa? Que un dels matisos de l'històric Deed of Gift diu que el club nàutic que intenti desafiar el campió ha d'haver celebrat com a mínim una regata anual. Jo recordo que tota la moguda del judici es va centrar en la paraula anglesa having. I com us deia, al llibre del Jaume s'explica molt bé, però al final l'assumpte va ser que l'oracle nord-americà va veure que el Club Nàutic Espanyol no tenia història. Llavors va dir, ja està, aquesta és la meva. Va anar als tribunals, va anar a la Cort Suprema de Nova York, va guanyar el cas i per això va acabar la regata en aquesta descafeinada edició del 2010. Posteriorment, el New Zealand va guanyar la Copa, se la va emportar al seu país i en un segon terme va prendre una de les millors decisions de la història per a la vela catalana i espanyola, celebrar la edició número 37 de la competició en aigües de Barcelona el 2024. Però tota aquesta història, que també és meravellosa, la deixarem per concluir aquest serial que repartirem en 23 capítols i que esperem que us faci conèixer millor la fascinant història d'aquesta mítica competició.